A Alzira tenim un edifici que és una meravella per a visitar-lo i estic segur que quan vingués al poble d'Alzira i visites la Casa de la Cultura, el que coneguem com les antigues escoles pies, entraràs en un pati porticat que és una meravella, que està, podríem dir, que siga el millor conservat de la província de València. Tot l'entorn d'aquest pati porticat i el conjunt de la Casa de la Cultura estan catalogats com a un bé de rellevància local. La construcció d'aquest edifici data de l'any 1874 i es va alçar en les aportacions dels alzirenys per a cedir l'edifici, com dia, als pares escolapios en la finalitat de que allí se pogueren donar una bona educació als veïns i veïnes d'Alzira. Des d'aquest canal de comunicació digital volem destacar que el claustre d'aquest pati porticat és, com dia, una meravella per a poder-lo visitar. Quan vingues a Alzira, passa per la Casa de la Cultura, passa per el que coneguem que se diu les escoles pies i te quedaràs meravellat de veure un edifici molt ben conservat, amb molt d'esforç que han fet al llarg dels anys els alzirenys.